I just abans d'iniciar-se el ple hi havia també la presència dels treballadors de la fàbrica Robert Bosch de Castellet i Lagornal, uns treballadors acompanyats pel comitè d'empresa que van manifestar a l'Ajuntament de Vilafranca la seva preocupació pel futur de la fàbrica. Just abans d'iniciar la sessió plenària de l'Ajuntament, l'alcalde va donar la paraula al president del comitè d'empresa de Robert Bosch a Castellet, Carles Teruel. Els treballadors han iniciat un seguit d'accions reivindicatives davant la possible venda de la fàbrica i les repercussions pels llocs de treball que podria tenir aquesta operació en el futur. En el ple, una cinquantena de treballadors van aixecar una pancarta en contra de la venda i demanant el manteniment de la relació amb el grup Robert Bosch. Carles Teruel va recordar els esforços que ha fet la plantilla en els darrers anys, que s'ha reduït en un 60%, i que ha merescut el reconeixement per la qualitat de la seva feina. També va recordar que no es tracta de defensar només els 400 llocs de treball, sinó que hi ha moltes empreses del Penedès que indirectament també podrien notar la pèrdua de la fàbrica. A l'Ajuntament recordaven que Vilafranca està germanada amb la ciutat d'Alemanya de Vil, on es troba la seu central del grup i per això anunciaven que, depenent de com evolucionin els esdeveniments, potser iniciaran una recollida de signatures demanant que es retiri l'agermanament. Finalment, manifestem la possibilitat que, en funció de com transcorrin els esdeveniments, aprofitem la present per posar en coneixement de l'equip de govern de l'Ajuntament de Vilafranca i del Penedès que contemplem la possibilitat d'iniciar una campanya de recollida de signatures amb la finalitat que es retiri l'agermanament entre els municipis de Vil i Vilafranca i del Penedès, el qual no hi ha cap dubte que té vinculació directa amb l'empresa Bosch. Per la seva part, l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, va explicar que ha mantingut reunions amb els responsables de l'empresa al Penedès i s'han iniciat contactes polítics també amb l'alcalde de Vil per mirar de trobar solucions. Nosaltres tenim coneixement, em, em coneixem en el senyor Esnyur, que era l'alcalde actual de, de, de Vil, i amb el que he ha hagut una relació correcta i que estic segur que intentaran fer el màxim. El que passa és que em suposo que, malgrat l'Ajuntament, deu tenir alguna cosa a fer, però la, això són decisions empresarials que superen a l'àmbit de l'Ajuntament, però que a través d'ells jo estic seguríssim que sí que trobarem la fórmula de trobar un interlocutor que ens expliqui una mica i, i, i faci un, no sé, que estigui un, el tema que estigui una mica més transparent del que està sent fins ara. L'alcalde va parlar en nom de tots els grups municipals per expressar el seu suport als treballadors de la fàbrica de Robert Bosch.